Good morning, my name is Isabel Ruiz, a fourth year student of Tourism and Leisure Management, and I'm going to present my final project that consists on a study of the socioeconomic impact of wellness tourism in El Maresme. This is the structure of the presentation. I will begin with a brief introduction. I will present the background and the theoretical framework. I will continue with the hypothesis and the methodology. And I will finish with the results and conclusions. Currently, the tourism industry is changing. Now we find a more demanding tourist that asks for other sensory experiences and looks for calm and natural treatments, but at the same time, cultural and fun activities. So health resources are the best places to satisfy this demand. Nowadays, the global health tourist market reaches a value of 439 billion euros with 289 million consumers worldwide. But the most interesting thing is that it's expected that the global health tourism reach a value of 678 billion euros in 2017, representing this to 16% of the total deposit of tourism worldwide. However, this impact has not been widely evaluated, and for that reason appeared this project. The personal motivations that made me opt for this choice are firstly because this project is managed by the teacher Jose Maria Raya in charge of Caldas Strat Council, so it could be a good academic opportunity and a personal challenge. And secondly, because I have done my internship in the Tourist Promotion Department of La Garriga Council, so it has allowed me to get close and quality information. Let's keep going to the second point, the background. The broad concept of wellness has been studied by different authors. In fact, it was first developed by Albert Dunn in 1959. He said that wellness is a special state of health comprising an overall sense of well-being, which sees man as a consisting of body, spirit, and mind, and being independent of his environment. On the other hand, Travis in 1984 and Johan Johnson from the Stanford Research Institute also talk about what is wellness tourism. Arribats a aquest punt, m'agradaria introduir les dues eines que s'utilitzaran al llarg del treball per solucionar el meu problema d'investigació, que recordem que realitza un estudi d'impacte socioeconòmic del turisme de salut. En primer lloc, l'anàlisi d'impacte econòmic ens permet quantificar el conjunt d'activitats econòmiques originades per un sector en concret. S'ha fet una revisió de la literatura sobre aquests tipus d'estudi i hem observat que n'hi ha molts, sobretot relacionats amb el turisme d'esdeveniments. Un exemple podria ser l'impacte econòmic sobre l'esdeveniment Gran Prix de l'Aire, o altres exemples, l'impacte econòmic del senderisme a la comarca del Berguedà, o l'impacte econòmic dels Jocs Olímpics de Barcelona del 1992. Però, com podeu veure, no existeix cap estudi d'impacte econòmic del turisme de salut. En segon lloc, l'anàlisi cost-benefici ens permet quantificar en termes monetaris els beneficis i costos socials que comporta una determinada actuació sobre el conjunt de la societat. Cal comentar que aquesta metodologia és molt poc usual en els estudis consultats, però sí que se n'han trobat alguns exemples, com per exemple l'anàlisi cost-benefici del Parc Nacional d'Ordesa i Montperdut o l'anàlisi cost-benefici del senderisme a la comarca del Berguedà. Un cop fet la revisió de la literatura, ens trobem amb un buit d'informació que encara cap autor ha satisfet. Sí que es parla sobre el turisme de salut i amb quines branques es ramifica. Es parla sobre els balnearis i sobre els beneficis de les seves aigües mineromedicinals. Com acabem de veure, hi ha molts estudis d'impacte econòmic relacionats amb turisme. Inclús han trobat alguns estudis d'anàlisi cost-benefici, però encara avui ningú ha realitzat cap estudi d'impacte socioeconòmic del turisme de salut. Per tant, això es converteix en el nostre problema d'investigació i, per tant, en l'objectiu principal del projecte. A partir d'aquí sorgeixen dues hipòtesis generals, cadascuna amb una subhipòtesi. En primer lloc, per cada euro de despesa del turista en turisme de benestar genera més d'un euro a l'economia de la societat. Tenim com a subhipòtesi l'efecte directe del turisme de benestar té més pes que l'efecte indirecte. En segon lloc, cada euro que l'administració pública dedica al turisme de benestar genera més d'un euro a la societat. Tenim com a subhipòtesi les aigües mineromedicinals dels balnearis posseixen un efecte quantificable per a diverses patologies reumàtiques. Pel que fa a la metodologia, cal dir que la que hem utilitzat és l'estàndard que s'utilitza en qualsevol estudi d'impacte socioeconòmic.
Per tant, en primer lloc, s'ha realitzat un procés d'encastació als dos únics balnearis del Maresme, el balneari Titus i el públic de Caldes, durant els mesos de març, abril i maig, a través d'un mostreig aleatori simple. En segon lloc, per la verificació de la primera hipòtesi, que seria la vessant econòmica, s'ha realitzat una anàlisi d'impacte econòmic a través de les taules input output catalanes, la darrera versió que és la del 2011, a 10 branques. I per la verificació de la segona hipòtesi, que seria la vessant social, s'ha realitzat una anàlisi cost-benefici utilitzant tant dades d'estudis mèdics, així com del cost de les malalties per la seguretat social. Un cop finalitzat el treball de camp, es van extreure els resultats. En primer lloc, l'anàlisi descriptiva ens mostra un perfil de turista de benestar. I aquest perfil que nosaltres hem observat és el de dones de més de 61 anys, amb estudis universitaris, per tant, amb un nivell adquisitiu mitjà i procedents de Catalunya. A més, també hem fet una anàlisi de la despesa que realitzen els usuaris durant la seva visita al Maresme. I aquestes despeses les hem agrupat en tres grups diferenciats. Despesa en allotjament i tractament, despesa en restauració i manutenció i altres despeses on hem inclòs compres, cultura i esports. Per tant, el que vam fer és calcular una despesa mitjana de cada ítem i multiplicar-la pel nombre d'usuaris anuals de cada balneari. I això ens va permetre obtenir la despesa directa total. Un dels objectius del projecte era, com hem vist anteriorment, realitzar una anàlisi d'impacte econòmic. Per tant, el primer que vam haver de fer és calcular el nostre vector de despesa. Per fer-ho, el primer que vam fer és imputar la despesa directa que acabem de calcular en el seu corresponent sector de la matriu inversa de l'IoT, que correspon al sector 4, serveis de comerç, transport i hostaleria. A més, en aquest sector també vam imputar les despeses dels balnearis que li correspondrien. Per altra banda, les despeses restants dels balnearis les vam anar imputant cadascuna al seu corresponent sector. I això ens va permetre obtenir la xifra d'impacte directe. Seguidament, premultiplicant la matriu inversa de l'IoT pel nostre vector D, ens va permetre obtenir la xifra d'impacte econòmic total. Per tant, un cop teníem calculat l'impacte directe i l'impacte total, això ens va permetre obtenir l'impacte indirecte, que, com veieu, si sumem l'impacte directe i l'indirecte, ens dona la xifra d'impacte econòmic total. Vale, doncs un altre dels objectius que ens vam plantejar en un inici era realitzar una anàlisi cost-benefici. Per tant, el primer que havíem de fer era una valoració dels costos dels balnearis, dada que ens van facilitar els directors de cada balneari. Llavors, vam fer la suma dels costos i ens va donar un total de 650.280 euros. Pel que fa a la valoració dels beneficis, aquests s'han extret de tres conceptes diferenciats i que a continuació explicarem. En primer lloc, els beneficis econòmics directes és la despesa que fan els usuaris durant la seva estança i que acabem de calcular. Un altre benefici important és l'excedent del consumidor. Aquí el que nosaltres realment volíem saber era el valor monetari que li donen els usuaris al turisme de benestar tenint en compte el preu pel qual estarien disposats a pagar per sobre del preu que paguen. Per això, una de les preguntes que hi havia al qüestionari era quants euros, o sigui, si estarien disposats a pagar de més del que paguen i exactament quants euros extras, donant diferents opcions, des de 30 fins a 210 euros. Llavors, a partir d'aquí, vam poder calcular el que pagaria cada persona de mitjana de més. I això ens va permetre obtenir el valor del turisme de benestar pels residents. I finalment, un altre benefici important són els beneficis per la salut. Aquests els vam dividir en dos, els beneficis directes i els indirectes. Pel que fa als directes, el que nosaltres volíem saber era la reducció de la despesa de la seguretat social gràcies a la balneoteràpia. I per calcular-lo ens vam basar en la taula d'evidències científiques de la US Agency for Healthcare Policy and Research per saber realment quines malalties poden ser millorades gràcies a la balneoteràpia. I vam veure que n'hi havia tres, l'artrosis, l'artritis reumatoide i la fibromiàlgia. Per tant, si teníem en compte el tant % de millora d'aquestes malalties gràcies a la balneoteràpia, el cost de la seguretat social
i el nombre d'usuaris que se'n beneficien, vam poder obtenir l'estalvi en costos de la Seguretat Social del Maresme. Per altra banda, els beneficis indirectes, aquí el que nosaltres volíem saber era la reducció de l'absentisme laboral gràcies a la balneoteràpia. Per tant, aquí si teníem en compte que la balneoteràpia redueix un 30% l'absentisme laboral, que l'absentisme mitjanual a Catalunya és de 9,9 dies i que el salari mitjanual és de 23.849 euros, vam obtenir el guany en euros de la productivitat de la balneoteràpia. Per tant, si sumem els beneficis econòmics directes, els beneficis en salut i la valoració dels usuaris, obtenim els beneficis totals del turisme de salut al Maresme. I a més, si teníem en compte que els beneficis superen els costos, podem dir que el turisme de benestar té uns beneficis nets per la comarca del Maresme d'1.210.370,35 euros. Bueno, un cop finalitzat el treball, podem dir que hem validat totes les hipòtesis que ens van plantejar. Pel que fa a la primera, podem dir que per cada euro de despesa del turista en turisme de benestar genera 1,8 euros a l'economia de la societat. Pel que fa a la primera subhipòtesi, també la podem validar, ja que hem vist que l'efecte directe del turisme de benestar té més pes que l'efecte indirecte. Pel que fa a la segona hipòtesi, també la podem validar dient que cada euro que l'administració pública dedica al turisme de benestar genera 1,5 euros a la societat. I finalment, pel que fa a la segona subhipòtesi, hem vist com hi ha evidència científica de que les aigües mineromedicinals dels balnearis posseixen un efecte quantificable per a diverses patologies reumàtiques, sent aquestes l'artrosi, l'artritis reumatoide i la fibromialgia. A més, també trobem interessant fer algunes recomanacions de política turística. En primer lloc, tal com hem vist en el projecte, el turisme de salut és un sector que té un impacte molt positiu tant a nivell econòmic com a nivell social. Per tant, recomanaríem impulsar més iniciatives empresarials destinades a desenvolupar aquest sector, com per exemple, millorant les instal·lacions dels balnearis, ja que han quedat obsoletes. I una altra recomanació seria donar a conèixer els establiments balnearis com a centres d'oci i intentar treure un altre tipus de turista que no sigui el tipus de el client que acostuma a anar actualment, que és un client d'edat superior, diguéssim. Llavors, d'aquesta manera, segurament l'impacte econòmic seria superior. A més, també pensem que aquest projecte té una perspectiva de continuïtat, sobretot basant-nos en la metodologia d'anàlisi cost-benefici, que com hem vist és una metodologia molt poc usual. Alguns exemples podrien ser realitzar aquest mateix estudi, però escollint balnearis amb allotjament, cosa que els balnearis que vam escollir nosaltres no tenien allotjament. També complementar l'anàlisi cost-benefici amb una anàlisi mediambiental, cosa que nosaltres no vam fer perquè necessitàvem les emissions de CO2 dels balnearis i no vam poder obtenir aquesta dada, o aplicar l'estudi a la resta de Catalunya. I inclús també es podria utilitzar aquesta metodologia en altres tipus de productes, com per exemple el turisme esportiu, el cultural, el gastronòmic, o inclús en una unió de diversos productes. I fins aquí la presentació. Recerca documental, us explicaré una mica com vaig escollir el tema. Jo principalment no sabia quin tema escollir, sí que sabia que volia fer un projecte científic, però no exactament què. Llavors, parlant amb en Josep Maria, em va explicar que l'exalcalde de Caldetes els havia proposat fer aquest projecte. I ho vaig trobar molt interessant i quan vam penjar les llistes de temes de TFGs el vaig demanar com a primera opció i va ser així com vaig escollir el tema. Llavors, la recerca documental, els antecedents i el marc teòric. Per mi aquesta part va ser la part més pesada, per dir-ho d'alguna manera, perquè s'han de buscar molts papers relacionats amb el teu tema. Jo el que vaig fer, a més,
aquests papers estan en anglès, si voleu que siguin de més o menys de qualitat, estan en anglès. Llavors, doncs, bueno, te'ls has de llegir tots, has de veure com es relacionen amb el teu tema, etc. Llavors, el que jo vaig fer per ordenar-ho una mica va ser, primer, o sigui, vale, el meu treball era un impacte socioeconòmic del turisme de salut. Per tant, el primer que havia de fer era veure qui parlava sobre salut, sobre el turisme de salut. Llavors, doncs, va ser el primer que vaig fer, delimitar el turisme de salut. I vaig veure que molts autors parlaven d'aquest tema, com per exemple, com ho he dit abans, Halbert Dunn, Travis, Ardell, etc. Llavors, com que el meu treball també parlava sobre balnearis, doncs vaig buscar papers que parlessin sobre els balnearis com a atractiu turístic. Llavors també em vaig trobar moltíssims. Llavors també mentre buscava els papers em vaig donar compte que molts autors parlaven sobre un turisme, sobre un perfil del turisme de benestar. Llavors doncs, vaig decidir fer un altre apartat de perfil de turista. I llavors la part més important en el meu cas era la metodologia, és a dir, buscar gent o bueno, autors que fessin anàlisi d'impacte econòmic i anàlisi cost-benefici. Que, com us he explicat abans, anàlisi d'impacte econòmic vaig veure que n'hi havia moltíssims, però d'anàlisi cost-benefici no em vaig trobar quasi cap, un parell d'exemples només. Llavors, a partir d'aquí és on vaig trobar el meu gap, que bàsicament el gap és un buit d'informació no satisfet, com us he dit abans. Llavors, bueno, la rondeta aquesta us he explicat. Llavors, pel que fa a les hipòtesis, el primer que vaig fer va ser plantejar-me, abans de tenir les hipòtesis com us les he explicat abans, em vaig plantejar algunes preguntes, com per exemple, doncs, quants diners es gasten els turistes per realitzar el turisme de benestar? Quina repercussió té aquest sobre l'economia? Quin impacte social presenta aquest tipus de turisme? O realment el turisme de benestar genera benefici a la societat? Llavors, a partir d'aquí, em vaig plantejar un objectiu que era saber la importància del turisme de balnearis, tant econòmica com social, a partir de les taules input-output i l'anàlisi cost-benefici. Llavors, a partir d'aquí, ja em vaig plantejar les hipòtesis com us les he explicat abans. Vale, pel que fa a la metodologia, bueno, pel que fa a triar la metodologia pel meu treball, realment va ser el més fàcil perquè, com us he dit abans, per fer un estudi d'impacte socioeconòmic, la metodologia és estàndard en qualsevol estudi. Llavors, doncs el primer que vaig fer va ser el procés de castació Lorenz i a Caldes, i llavors, a partir d'aquí, com us he explicat abans, per validar les hipòtesis més econòmiques, vaig utilitzar l'anàlisi d'impacte econòmic a través de les taules input-output i per la vessant més social, doncs l'anàlisi cost-benefici. Bueno, aquí també he de comentar que em vaig trobar amb la dificultat de que el procés d'encastació, clar, era una sola persona que havia de fer 400 enquestes, 200 a cada balneari. Llavors, clar, quan anava a un balneari, vale, podia fer les enquestes, però realment perdia les enquestes que podia fer en l'altre. Llavors, em donava la sensació com que perdia una mica el temps. Llavors, la part de resultats, bueno, per mi, bueno, crec que és la part més llarga del treball. I bueno, per fer el perfil de turista, el que vaig fer, bueno, us ensenyaré Bueno, por el camino tenéis que pensar eso, ¿eh? Una persona que está haciendo 400 encuestas, una persona sola. Ventaja es en balnearios, con lo cual va a sitios que están muy localizados, ¿eh? Al balneario. Desventaja, bueno, primero había que pedirles, pues, esto era todo un proceso, ¿eh? Había que pedir permiso para ir al balneario y hacer las encuestas. Había que plantarse allí unos determinados días, porque las encuestas se tenían que hacer en unos determinados días. No sé, quizá os podrá valorar cuánto tiempo en horas estuvo dedicándose a hacer encuestas, pero seguro que muchas horas, ¿vale? Porque fueron varios días, ni uno, ni claro. Dos, ni tres. Y a més, no sabíem exactament quanta gent vindria aquest dia. Llavors, el millor anava un dia que feia tres o quatre enquestes. Llavors, bueno, per això vaig trigar tant en acabar el procés d'encastació.
Llavors, bueno, això és perquè veieu una mica el que vaig fer abans, bueno, després del treball de camp. Vaig passar les enquestes amb un Excel, amb una llegenda, i llavors això em va permetre, bueno, i per, també per grups, de les socioeconòmiques... Vale. Bueno, el perfil de visitant, el perfil de la visita, el nivell de despesa i la disponibilitat de pagar. Vale. I llavors, doncs, bueno, a partir d'aquí, vaig fer, a partir de l'Excel, vaig fer les gràfiques i, com per exemple, doncs, ja ho veieu, l'edat dels individus, procedència dels visitants, la situació laboral, bueno, us he ficat alguns exemples de les gràfiques, i a partir d'aquí, doncs, vaig veure el perfil del turista. I llavors, bueno, el mateix amb el nivell de despesa. A través de l'Excel, em vaig calcular el nivell de despesa. Llavors, bueno, això també és una part, la disponibilitat de pagar és una part molt important del meu treball perquè em va ajudar a fer l'anàlisi cost-benefici. I, bueno, us ensenyaré en el qüestionari quina era la pregunta. O sigui, després, ell, bueno, la persona que feia l'enquesta em deia el nivell de despesa, és a dir, el que s'havia gastat, i llavors, seguidament, jo li preguntava que si la despesa que acaba de calcular augmentés, si encara hagués seguit venint. Llavors, si em deia que no, doncs s'acabava el qüestionari, i si em deia que sí, li preguntava quants euros extra estaria disposat a pagar, d'entre 30 fins a 200 euros. Llavors aquí doncs, em trobava de tot, em trobava gent que em deia que no seguiria venint, pels seus motius, o inclús em vaig trobar gent, crec que una o un parell de persones, que em deia que pagaria 210 euros i més perquè, bueno, perquè la balneoterapia doncs, li va molt bé, perquè les instal·lacions al balneari li encanten, o bueno, per diferents motius. I bueno, llavors, per calcular l'anàlisi d'impacte econòmic, com hem dit, bueno, com abans ha dit en Josep Maria Raya, el més difícil que em vaig trobar és que era una eina que no havia utilitzat mai, llavors que havia d'aprendre a utilitzar-la, però bueno, us he portat les taules input output perquè les veieu. Vale. Bueno, aquesta és la que vaig utilitzar jo, que és la matriu inversa de l'INTIEF, com podeu veure en els tres factors. Llavors, el que havia de fer era imputar cada despesa en el seu corresponent sector. Son tablas que relacionan 10 sectores con 10 sectores. Es decir, cada euro que pones en el sector de agricultura, ¿cuántos euros generan los otros sectores? Para que podáis hacer ese calculito de impacto económico, ¿eh? En su caso, con el sector de hostelería, comercio, etc. Vale. I llavors l'anàlisi cost-benefici per mi va ser una mica el més complicat de tot el meu projecte. Perquè, primer perquè és una metodologia que és molt usual, que no, tampoc hi havia molts exemples, i bueno, bàsicament per això. Llavors la valoració dels costos, això no va ser complicat perquè bàsicament era preguntar als balnearis quines eren les seves despeses i sumar les despeses. I llavors la valoració dels beneficis, els beneficis econòmics directes va ser el més fàcil perquè ja ho tenia calculat. L'excedent del consumidor, bueno, bàsicament era extreure del qüestionari, la pregunta del qüestionari i veure el valor del prisma de benestar. I el més complicat potser va ser els beneficis per la salut. No tant per al càlcul, sinó per la dificultat, com ha dit el Josep Maria Rai abans, a la dificultat de trobar algunes dades. Per exemple, el benefici directe, la dada que més em va costar trobar va ser el tant % de millora de la balneoteràpia per les malalties, però bueno, finalment la vaig acabar trobant, i pel benefici indirecte, la dada que més em va costar trobar va ser el tant % de reducció de l'absentisme laboral gràcies a la balneoteràpia, que me'n recordo que la vaig acabar trobant, bueno, la vaig trobar un parell de dies abans o així de l'entrega final del treball. Que me'n recordo que el Josep Maria em va dir, bueno, si la trobem bé i si no, doncs ho deixem amb el benefici indirecte i ja està. Era ja ese dato para el 11, ¿vale?
porque es el, fijaos que es hilar muy fino, lo importante que ya era difícil lo acabó encontrando, pero en un paper médico, no económico. Clar, aquest també era el problema, que jo els papers que utilitzava eren, la majoria eren papers de medicina. Llavors, clar, entre que eren de medicina i que estaven en anglès, doncs em va costar una mica. Però bueno, finalment vaig trobar les... Pensar, ¿eh? Alguien que tiene que buscar qué beneficio para la salud es ir a balnearios. Que todo el mundo te dice que ir a balnearios es beneficioso para la salud. Sí, pero ¿cuánto y para qué? Porque ahora queremos calcular. ¿Vale? Y eso era muy difícil de encontrar. Hasta que encontró eso, un paper de medicina que le daba esas cifras con ese cuadrito que habéis visto. Y luego ya, pues, para hilar súper fino, era decir, bueno, pero también en los indicar, hacer balneoterapia, ¿cuánto reduce el absentismo laboral? Uf, encontrar eso ya era muy freak entre nosotros. Pero, bueno, mira, pues hasta acabó encontrando, ¿no? Por eso tiene tanto valor, pero ahí hay muchas horas de búsqueda, que es lo que os tenéis que mentalizar. Cuando uno hace un trabajo científico, pues hay horas de búsqueda, que las tienes que habrá días más rentables y días menos rentables. Días que te pasarán la tarde buscando para encontrar nada, y días que te pasarán la tarde buscando y encontrarás mucho. Bueno, pues es así, porque uno va aprendiendo a buscar por el camino. Y bueno, no ho he ficat al power, però també penso que és molt important lo de, bueno, lo que us he explicat a la presentació de polítiques de recomanació turística, perquè bueno, jo penso que el tribunal això us ho valora molt. I bueno, dir això i ja està.